proposem una manera divertida de parlar de nosaltres, d'explicar com som i de quina manera resolem allò que ens passa. Vet aquí un conte, i un altre encara. Vet aquí 300 contes per veure si algú ens escolta o ens estima. Hi ha una llegenda que explica que Catalunya, el nom de Catalunya, ve a partir d'un príncep que va venir del nord, que es deia Otger Cataló. I és que diuen i expliquen que fa cosa de molts anys, els sarraïns varen venir a la península Ibèrica, que és allà on som. Varen venir del nord de l'Àfrica, varen travessar per mar l'estret de Gibraltar i varen entrar a la península al sud. I aleshores varen començar a batallar amb tota la gent que hi havia en aquesta península nostra, amb tots els pobles que allà hi havia, i a tots els varen anar guanyant perquè venien amb un exèrcit poderós, gros, potent, i es barallaven amb tothom, ja us ho he dit. I varen anar tirant amunt i amunt i amunt i varen arribar fins als Pirineus. I dels Pirineus varen continuar més enllà encara, i varen arribar molt més amunt, allà on hi havia els francs, allà on hi són encara, i els germànics també hi corrien per allà, i vet aquí que expliquen que allò era una desfeta, i tota aquella gent de més al nord els varen fer fora, els varen fer recular en els sarraïns, i els sarraïns es varen quedar en aquella frontera natural que algú diu que és els Pirineus. Bé... Però no en tenien prou, els volien més avall encara, els volien fer fora més encara. I expliquen que un príncep que venia de terres franques, que es deia Otger Cataló, va entrar a la península a través de lo que ara és la Vall d'Aran. I expliquen que a través de la Vall d'Aran, ja per la Vall d'Aran, es va haver de barallar amb tots els sarraïns que allà hi havia. I barallant-se, els va guanyar tots i els va anar fent fora, avall, i aneu-vos-en. El príncep, aquell príncep Otger Cataló, no venia pas sol. L'exèrcit seu era molt gran i hi havia 9 cavallers, 9! 9 que l'ajudaven. Eren 9 cavallers que eren 9 cavallers que es deien Montcada, l'altre cavaller es deia Pinós, un altre es deia Mataplana, el cavaller Cervera, el cavaller Cervelló, el cavaller Alemany també hi havia, i també hi havia el cavaller Anglesoles, el cavaller Ribelles i el cavaller Arill. Tots aquells 9 cavallers, aquests 9 cavallers ajudaven a l'Otger Cataló, en aquell príncep, i de mica en mica varen anar fent fora tots els sarraïns, i conforme varen entrar a la península Ibèrica, varen girar així cap a l'esquerra, cap a mar, i d'aquella zona també els feien fora tots els sarraïns, i anaven guanyant totes les batalles en les que prenien part, totes menys una batalla que es va lliurar allà on ara hi ha Castelló d'Empúries. I és que en allà el príncep Otger Cataló no només va perdre la batalla, sinó que va perdre la vida, es va morir. I quan es va morir el capità de tots plegats, els nou cavallers aquells es varen replegar i varen rumiar a veure què havien de fer. I amb aquestes que varen demanar ajut a l'emperador, en Carlemany, i en Carlemany l'emperador de dret va venir a ajudar-los amb el gran exèrcit. I varen fer fora finalment a tots els sarraïns d'aquelles terres que ja havien conquerit. I en honor del cavaller mort, del príncep Otger Cataló, l'emperador Carlemany va dir que totes aquelles terres conquerides es dirien Catalunya i que tots els habitants d'aquelles terres conquerides serien, esclar, els catalans, i que aquelles terres conquerides serien dividides en nou baronies, i que cada baronia es correspondria a un dels cavallers que havien ajudat a l'Otger Cataló. I aquestes 9 baronies són les que pertanyen en els 9 barons, els barons de la fama, uns dels pares de lo que ara és Catalunya, aquest país on vivim, aquest país que gaudim, aquest país que volem, aquest, el nostre país.